Vam enviar un condol a totes les amigues, companyes i familiars de les persones que han patit aquesta malaltia i que també han mort per les conseqüències del Covid-19. I també desitgem que es recuperin ben aviat. Bé, dit això, president, membres de la mesa, conselleres, membres del Parlament, us volem traslladar que durant tots aquests dies hem estat fent arribar propostes i ens posem en la seva pell i en el que significa la gestió difícil d'aquesta pandèmia i d'aquests moments. Però és la nostra obligació també fiscalitzar totes les mesures de les que ens ha informat avui el govern i totes les resolucions i els decrets que ha anat promulgant. Lamentem que aquesta incompareixença sigui una simple reunió formal i que no s'hagin pogut habilitar els mitjans telemàtics adients o presencials necessaris, sobretot en el context en el que ens trobem i en un moment en què aquesta cambra corre el risc de convertir-se en un simple òrgan gestor de les decisions que es prenen en altres instàncies polítiques. Li agraïm, però, l'oportunitat a vostè i al govern de que li puguem fer arribar les nostres propostes i les nostres preguntes com a màxim responsable de l'executiu. I volem començar la nostra intervenció fent una anàlisi del context actual, perquè entenem o estem convençudes que fer aquest anàlisi del context actual ens portarà a trobar les solucions més adequades. Ja fa temps que diversos economistes ens advertien de l'arribada d'una nova crisi econòmica, ecològica i social. Una crisi que es preveu més crua i més amarga que l'anterior, de la que encara estem patint els efectes. El Covid-19 i la situació d'emergència sanitària, que ha actuat com un factor desencadenant, el que ha posat de manifest és que el sistema capitalista patriarcal ja feia aigües, estava esgotat i que és un sistema que a poc s'ha anat desfent. Perquè una crisi sanitària i de cures per si sola no fa caure una economia forta. Aquests dies, com a societat, hem pogut observar les conseqüències de les retallades, el que significa la dependència dels mercats financers, de la política, dels grans esdeveniments o del sector del turisme. Hem observat també la manca de sobirania i la manca de voluntat de les institucions per respondre a les necessitats de les persones, la prevalença dels interessos econòmics sobre la vida. Les conseqüències també de que l'habitatge s'entengui com un bé a mercantilitzar, però sobretot hem tocat i hem viscut de prop les conseqüències de les privatitzacions, unes privatitzacions que afecten a serveis essencials per al desenvolupament de la vida. Per tant, volem aprofitar aquesta intervenció per agrair públicament a les treballadores de la sanitat l'esforç titànic i sobrehumà que estan fent i que tant de bo no haguessin de fer, però ho han hagut de fer per donar resposta a la manca de tot, a la manca de mascaretes, a la manca d'epis, de guants, de solucions hidroalcohòliques i respiradors. I nosaltres no ens podem imaginar com algú pot fer front a una situació d'emergència sanitària sense tot això, amb manca de llits necessaris, amb canvi de protocols que, lluny de significar una adequació a noves realitats i necessitats, el que han generat ha estat confusió i incertesa i una pèrdua d'efectivitat. Veiem com a primària, entre el dia 14 i 15 de març, van arribar dues guies d'actuació diferents, amb instruccions també diferents. I també hi ha una manca de mesures preventives clares i no s'ha garantit l'accés a les treballadores a les proves del coronavirus, cosa que és importantíssima per disminuir el risc. Aquesta manca de treballadores que hi ha també ha provocat unes jornades inacabables i incansables.
I si això li passa a les treballadores, doncs imaginin a les milers de persones que tenim a l'espera que algú els agafi el telèfon, que algú els hi torni la trucada o de poder sotmetre's a una prova del coronavirus. Fa anys que des de la CUP i durant totes les legislatures hem anat denunciant que hi ha quatre elements que porten el sistema sociosanitari i el sistema sanitari al límit. La confusió entre allò públic i allò privat, la mala gestió, l'infrafinançament i la precarietat laboral de les treballadores del sector. Aquests elements, senyor president, membres del govern, són previs a l'aparició del coronavirus i el col·lapse ve provocat per un sistema sanitari que s'ha volgut situar al límit en els darrers anys. Ho ha fet limitant pressupostos amb retallades, afavorint la gestió privada i la precarietat laboral. I els responsables d'aquesta situació tenen noms i cognoms. Entre d'altres, podríem citar el senyor Boi Ruiz o el senyor Mascolell i les seves polítiques de sanitat. Durant aquests dies també s'ha fet palesa la importància dels treballs de cura, d'envelliment i dependència que estan desenvolupant principalment dones treballadores als serveis d'atenció domiciliària, a les residències de gent gran, als centres sanitaris, la importància de la feina que fan les treballadores de la neteja i totes aquelles que treballen amb infants i amb persones dependents. Treballadores que, en definitiva, tenen una cabdal importància perquè sustenten la vida i fan serveis que són essencials per al desenvolupament de la vida. I presten serveis públics en condicions d'extrema precarietat per a empreses privades com Sacyr, com Clece, com Eulen o com empreses multinacionals que han acumulat molts beneficis, darrere de les quals s'amaguen senyors com Florentino, que ja fa molt de temps que fan negoci i juguen amb les nostres vides en plena impunitat. Aquests treballs que sustenten la vida també els desenvolupen principalment dones sense cap tipus de remuneració i a costa d'una doble explotació a casa i a la feina i també a costa d'una doble càrrega de treball. És important per això que parlem de la socialització dels treballs de cura. Nosaltres voldríem saber, senyor president, després del que hem vist que està passant a determinades residències de gent gran, després de les imatges que hem pogut anar veient, ens voldríem saber quines mesures s'han adoptat i quants contractes s'han rescindit en relació a aquests fets. Ha quedat més que demostrat durant tots aquests dies, si és que ja no estava prou demostrat, que la gestió privada no és compatible amb una correcta gestió ni amb la dignitat de les més vulnerables. Ens ho expliquen cada dia les familiars. No entenem per què el Departament de Treball ja no ha fet una intervenció immediata de les residències de la gent gran. Saben que les residències de gent gran no poden funcionar amb normalitat. El passat dijous encara no s'havien repartit les EPIs amb les que es va comprometre la consellera Vergés. La rotació de les treballadores segueix augmentant el risc i hi ha una manca de proves del coronavirus i vostès ho coneixen perfectament. Volem també que facin un exercici de transparència. Volem saber exactament les dades de morts per al Covid-19 per edats a Catalunya i per comarques. I és que, president, li volem traslladar que el sentit comú ha dut a diversos moviments socials i agents socials i a gran part de la població a defensar amb convicció la importància d'uns serveis públics de qualitat al servei de les persones i no dels beneficis privats i de les grans multinacionals. És precisament per aquests motius que des de la CUP no podem compartir les mesures que el seu govern, el govern de la Generalitat, ha impulsat per fer front a aquesta crisi, perquè són les mateixes receptes neoliberals que durant la crisi del 2008 van permetre que es matessin persones per rescatar bancs. Ara cal que les institucions rescatin a les persones, rescatin a l'activitat productiva. Aquesta crisi l'han de pagar els bancs, l'IBEX 35 i el gran capital.
Ens preguntem per què en la mobilització dels 1.000 milions d'euros per a autònoms i pimes que assumeix el risc el govern de la Generalitat mitjançant l'ICF i Avalis, en lloc de traspassar aquest risc, aquesta responsabilitat a les entitats financeres que van ser rescatades amb 220.000 milions d'euros públics, aquesta responsabilitat es trasllada al govern de la Generalitat i, per tant, es trasllada a tota la ciutadania. Ens preguntem també per què no promouen una banca pròpia i deixen de fomentar els interessos d'aquestes entitats que cada dia fan fora de casa seva a les persones. I també ens preguntem per què no concedeixen préstecs pensant en el retorn social i ambiental de l'activitat productiva de les empreses i no pas fomentant la financiarització i l'economia especulativa. Ens preguntem també per què han optat per declarar una moratòria indiscriminada del pagament dels impostos de la Generalitat sense tenir en compte la capacitat adquisitiva de qui els ha de pagar en el moment en què més cal redistribuir la riquesa. Els hem proposat diverses reformes fiscals. Per què no modifiquen l'impost de patrimoni amb la finalitat de redistribuir la riquesa? És una mesura viable i que és possible en aquests moments. Ens preguntem també, president, per què li paguen les nòmines al clan Bagó mentre ell promou ERTOs i acomiada a les seves treballadores. Per què hi ha empreses al sector sanitari i sociosanitari que estan promovent ERTOs en aquests moments? I també ens preguntem per què han optat per seguir premiant a les empreses privades que maltracten i degraden els serveis públics i que posen en risc les nostres vides. No sabem per què han decidit seguir pagant el sou de les treballadores i repagant el cost del servei a les empreses concessionàries sense demanar res a canvi. Que cas les empreses concessionàries, quan tenen beneficis milionaris, ens els reverteixen? No entenem per què nosaltres, des de l'administració, hem d'assumir aquestes pèrdues milionàries i no corresponsabilitzem aquestes empreses que fa molt temps que fan negoci amb els nostres drets. També volem saber per què no recuperem el servei i fem que les treballadores treballin en condicions dignes i directament a l'administració, augmentant així també la qualitat del servei. A nosaltres no se'ns acut millor política d'ocupació que internalitzar serveis i subrogar a les treballadores per augmentar la qualitat d'aquests serveis. Ens preguntem també per què no s'ha intervingut el servei del 061 i es segueix prestant per una empresa privada mentre el cost l'assumeix l'administració. I ens preguntem també, i ja vaig acabant, per què s'han posat a disposició només 160 llits de la privada per usuàries de la pública mentre s'estan habilitant hotels. Això no té res a veure amb la intervenció dels mitjans sanitaris privats. Per què no nacionalitzen tots els recursos sanitaris i els posen ja a disposició de l'interès col·lectiu? Estem parlant de vides, estem parlant de que ens estem jugant la salut i calen mesures valentes. I a nosaltres no podem fer una altra cosa que posar de manifest que les seves declaracions públiques i les del seu govern es contradiuen amb els decrets i les resolucions que vostès estan promulgant. No volem posar en qüestió la seva gestió, en tot el contrari, el que volem és estendre-li la mà. Entenem que hi ha molt camí a recórrer perquè aquesta crisi no l'acabin pagant les de sempre, la classe treballadora. No hem vingut a qüestionar res, sinó a proposar mesures que saben que ja fa molt de temps que els estem fent arribar, que posen al centre els drets i les necessitats del nostre poble i que reverteixen les polítiques d'austeritat que ens han dut aquesta situació i que ja fa massa temps que dura. Gràcies.